Hola, benvinguts i benvingudes una vegada més al meu canal. Avui farem un petit gir. Ja sabeu que últimament parlo molt de sèries i pel·lícules, però avui ens endinsem al món dels videojocs. He de confessar, dins de tot el món friki, els videojocs són el tema que menys domino. No sóc un expert, però això sí, quan un joc m'enganxa, m'hi enganxo de veritat. Per això, avui us porto el meu top 10 de videojocs preferits. No és una llista objectiva ni basada en crítiques professionals. És una llista 100% personal, amb els jocs que més m'han marcat al llarg dels anys. Per tant, sense més ni menys, comencem. En el número 10 tenim Aquest va arribar de forma random, crec que amb una revista. Vaig flipar amb l'estil visual i els mons 3D tan creatius. Va ser el primer joc que em vaig viciar de veritat. Quin era el problema? Era massa difícil per mi de petit i mai el vaig acabar. I quan el CD es va espatllar, fi de la història. Però la màgia que em va transmetre aquell univers és inolvidable. En el número 9 tenim Garry's Mod, un sandbox on tu fas el joc, literalment. Pots posar-hi personatges de 1000 jocs diferents, Team Fortress 2, GTA, My Little Pony... He creat històries esbojarrades i també he passat molta por jugant al mode de Five Nights at Freddy's. Un joc amb infinites possibilitats i encara no les he explorat totes. En el número 8 tenim Tothom el tenia el 2013. Jo, no. No el vaig tenir fins 3 anys després amb la meva PS4. Un món obert, brutal, ple de detalls i acció, però també frustrant. Em vaig perdre en la història i només robava cotxes i feia el boig. Fins fa 2 anys, que finalment el vaig acabar, amb el bon final, on cap dels protagonistes mor. De totes maneres, pels mals de cap que em va donar, es queda en aquesta posició. En el número 7 tenim Gràcies a mirar en vídeos de YouTube, vaig descobrir aquest shooter tan diferent. Va ser el meu primer joc que vaig comprar a Steam i encara hi torno de tant en tant. M'encanten els modes de punt de control i el de robar el dossier, però si jugues molt, pot fer-se repetitiu. De totes maneres, continua sent molt divertit. En el número 6 tenim Uncharted 4, un videojoc que vaig agafar justament al final de la saga. Un videojoc que molta gent parlava d'ell i que molta gent em recomanava jugar. La veritat és que és el millor final per la saga de Nathan Drake, on a part d'una gran jugabilitat, és com si estiguessis veient una gran pel·lícula d'aventures. I ja som a la meitat del vídeo. Heu jugat mai algun d'aquests jocs? Hem coincidit en algun? Sisplau, no oblideu mai de dir-m'ho als comentaris. Ara sí, entrem en el top 5. Aquí venen els jocs que realment m'han marcat. En el número 5 tenim Metal Gear Solid 3 i Metal Gear Solid 3D. El vaig descobrir primer en demo per 3DS, només una petita part, però em va enganxar fort. Amb la pandèmia, vaig poder jugar la versió de PS2 gràcies a PlayStation Now. Després la vaig comprar per PS4 i també per PC. Sí, sóc una mica fan. És una història brutal, amb el personatge carismàtic de Naked Snake i molt de tensió. És un clàssic imprescindible. En el número 4 tenim el llegendari CJ i els Grove Street.
Aquest sí que el vaig jugar moltíssim. Els 90s, l'estètica, la música, les conspiracions urbanes, tot brutal. Encara que els gràfics ara ja estiguin antiquats, la història continua sent potent. És un clàssic que mai passa de moda. En el número 3 tenim Beyond Good i Evil. El vaig aconseguir de la manera més random. Venia de regal amb un menú infantil del Bocata. És un joc d'òpera espacial amb una protagonista femenina, una història de conspiracions i un tiet que és un porc, literalment. Va ser un fracàs comercial, però és una petita joia de culte. I per mi, un dels jocs més especials. En el número 2 tenim Super Smash Bros. Brawl, el millor Smash de tots. La història, el combat i un munt de personatges que mai t'esperaries veure junts. Sonic, Snake, Mario, tots estomacant-se. Recordo que el gran laberint em va costar moltíssim, però una vegada superat va ser una festa. És el joc que feia que els amics vinguessin a casa només per jugar-hi. A continuació, teniu unes petites mencions honorífiques, abans d'arribar a la primera posició. Mario Kart Wii! Woohoo! Ends here. I en el número 1 tenim el videojoc que més he jugat de la història i el que més m'ha agradat, i és la trilogia de Harry Potter per PC. Els jocs de la Pedra Filosofal, la Cambra dels Secrets i el Pres d'Azkaban van ser els meus primers videojocs d'ordinador. El vaig jugar 1000 vegades. El que més m'agrada és el de la Cambra Secreta, potser el que menys el de la Pedra, però tot i així és una gran trilogia de jocs. Em flipava que apareguessin personatges i criatures que no sortien a les pel·lícules. Alguns fins i tot em feien una mica de por. Aquests jocs em van introduir al món gamer, i per això ocupen el primer lloc del meu rànquing. I fins aquí el vídeo d'avui. Heu jugat algun d'aquests videojocs? Quins són els vostres videojocs preferits? Deixeu-m'ho als comentaris. Si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu deixar un like, subscriure-us al canal i activar la campaneta per no perdre-us cap altre vídeo. Gràcies per ser-hi i fins aviat!